Bé, doncs la sequera fa temps que marca l'actualitat de casa nostra. Avui comencem, com us dèiem, el programa fixant-nos en un municipi en què els afecta i molt. Es tracta de Cabrera d'Anoia, que des de fa mesos pateix talls en el subministrament d'aigua. I, de fet, Laia, bona tarda de nou. Ens deies que d'aquí poca estona ja tallen l'aigua. Com ho fan els veïns davant d'aquesta situació? Bona tarda de nou. Doncs els veïns han hagut de buscar maneres de poder abastir-se d'aigua la resta del dia. Com dèiem, a les 8 es tallarà l'aigua, però és que el mes de maig van arribar a tenir només 5 hores d'aigua al dia. Qui ens en pot parlar és l'Enric. Enric, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Tu formes part de la plataforma Aigua per Cabrera i ets veí del municipi. Com és que el municipi viu aquesta situació, que teniu aquests talls d'aigua que des del mes de maig doncs, us venen afectant? Doncs efectivament, des del mes de maig aviat farà un any que tenim restriccions d'aigua i les restriccions volen dir que quan obrim l'aixeta no en tenim aigua, no són límits al consum. I això és degut doncs, no tant a la sequera com a la falta de manteniment de la xarxa d'abastiment que hem tingut durant molts anys aquí al municipi. Pensa que aquí es perden al mes uns 9 milions de litres de l'únic pou que tenim i que precisament es va fer al juny quan els anteriors es van secar o van quedar fora d'ús. I aquests 9 milions de litres equivaldrien doncs, a uns 200 litres per habitant a dia dels 1.600 que té Cabrera d'Anoia. És a dir, que nosaltres ja arribem al límit que es marca des de la Generalitat de consum i és precisament per aquestes pèrdues i per la manca de manteniment totes les fuites que tenim a la xarxa d'abastiment. Per tant, podríem dir que a prop del 60% de l'aigua es perd abans que arribi a les vostres llars. Exactament, entre un 60% i un 70% de l'aigua, és a dir, si els veïns i les veïnes no obrissin pas l'aixeta, doncs ja estaríem llançant aquesta aigua. En el meu cas concret, per exemple, jo revisant les factures, gastem, són dues persones, aproximadament uns 90 litres per persona que vivim a la casa, però amb les pèrdues aquests 90 litres es converteixen en 290 litres que estic consumint sense ni tan sols obrir l'aixeta. És el principal problema i el que des de la plataforma reivindiquem, que volem que les nostres canonades s'arreglin perquè si no perdéssim aigua, nosaltres tindríem aigua. És a dir, les restriccions són conseqüència directa d'aquesta falta de manteniment de les fuites i la sequera, evidentment, és el detonant que ha fet vessar el got, no? Una mica irònicament, perquè durant molts anys aquí Cabrera d'Anoia ha estat llançant la seva aigua i la de l'aqüífer, també. És una situació molt injusta per tota la població que s'abasteix de l'aqüífer i el que reivindiquem és precisament això, que se'ns arreglin les canonades. Us abasteu de l'aqüífer Carme Capellades i tu el que has fet en el teu cas és buscar sistemes per poder tenir aigua durant tot el dia com aquest dipòsit que veiem aquí darrere. Efectivament, sí. Jo m'he buscat sistemes. He hagut de fer la inversió. Molts veïns i veïnes no han pogut fer aquesta inversió. Jo m'he buscat doncs, la manera de no patir una altra vegada les restriccions que vam tenir l'estiu passat. Bueno, de fet, des del maig fins a l'octubre, que només vam tenir 5 horetes d'aigua i ja en previsió a això m'he instal·lat a aquest dipòsit que encara he d'acabar una miqueta la zona perquè quan arribin les restriccions fortes que se suposa que arribaran, perquè les pèrdues continuen sent les mateixes des de fa un any, és a dir, no hem crescut en percentatge d'aprofitament d'aigua, sinó que s'ha mantingut, tot i que sí que és cert que s'han anat fent reparacions i bypassos i algunes millores, però el percentatge d'aigua que es perd continua sent el mateix perquè el que caldria realment és renovar tota la xarxa d'abastiment i no pas doncs, arreglar trossets, és a dir, és una inversió milionària que des del municipi s'ha de fer i que com que no s'ha fet abans, doncs ara és molt difícil solucionar-ho. Això és com quan deixes de portar el cotxe al mecànic a fer les revisions. Al final té tantes avaries que és molt car reparar-ho tot i realment no, el municipi no té diners per afrontar tot això. Però això és una situació que ja s'ha sabut des de fa molts anys i que els diversos ajuntaments han tingut notícies i han preferit doncs, no fer aquestes inversions. S'han invertit en altres qüestions que han considerat més prioritàries quan realment la prioritat ha de ser l'aigua i hauria d'haver estat l'aigua. Enric, veiem també ara mateix aquest sistema d'aquestes canaleres que has posat doncs, per recollir l'aigua dels dies que plou, com va ser el cas de la setmana passada. Ja per acabar, esteu organitzats en una plataforma perquè els veïns seguiu reivindicant que aquesta situació es millori i s'arregli.
Exactament. Nosaltres fem seguiment del que fan els nostres governants, el nostre consistori, en referència a aquesta problemàtica. El que sí que demanem és que ens donin més informació. Quan li hem demanat ens diuen que com que no hi ha novetats, doncs no ens la donen i estem així. Realment no tenim moltes de les xifres oficials, no les tenim disponibles, no sabem quines són, no sabem quines subvencions estem rebent, quines s'han demanat, quins papers fan falta, i nosaltres ens temem que hi ha molta feina per fer que no s'està fent. Doncs Enric, gràcies per explicar-nos quina és la situació. Seguirem la tassa que feu des d'Aigua per Cabrera, i aquest és un dels exemples de l'Enric, un veí que s'ha hagut de buscar maneres i solucions per poder fer front a aquesta situació. Com dèiem, Cabrera d'Anoia, d'aquí poc menys d'una hora, es quedarà sense aigua per aquests talls que pateix el municipi.